A vostès els van seleccionar d'entre el pitjor del pitjor per recórrer junts el llarg camí dels cinc passos. I han tingut la fortuna de ser instruïts per ser capaços de servir el millor del millor. És el que vam venir a fer aquí, ara fa 200 dies, per voluntat pròpia. Com va dir el mestre, el mestre va dir allò tan important que era allò de... Sí, home, sí. No temis aquell qui sap clavar 1000 puntades de peu diferents, sinó qui ha entrenat 1000 vegades la mateixa. Això. El ritual dels 5 passos. 1. Això és una doble malta, senyors i senyoreta. Retinguin això. I si no totes les cerveses són iguals... Encara menys el recipient on es serveix. Una correcta forma del got generarà el remolí perfecte per portar de la manera més respectuosa l'excel sabor de cada boll d'am a les papil·les gustatives. T'ha quedat clar? Pas número 2. Màxima pulcritud i temperatura. Crucials. Què? Està molt freda o què? Aquesta és l'actitud! Aquesta és l'actitud! Són tatuatges o són calcomanies? Pas número 3. El descart. Un cop precís del canell més destre ens ajudarà a desfer-nos d'aquella escuma malmesa ja per l'aire de l'ambient. Home, tampoc passa res, no? Per una miqueta d'escuma... Mare meva... Una segona oportunitat? A veure, criatura, tu on creus que ets? A l'acadèmia? No, ara ja no. Sí, jo ho intento, però és que no em surt. Quatre. Pas 4. Pas número 4. 45 graus? Exacte. Ni més ni menys. Ja està! Això serien 45 graus exactes. Màquina molt fiable, aquesta, eh? Made in Japan. Et queda clar, això? Sí, ho tinc claríssim. Molt bé. Doncs continuarem una estoneta així, perquè ho puguis anar a interioritzar. Primera fase del tiratge. 45 graus. Ni un més, ni un menys. Perquè la cervesa llisqui amb suavitat, mantingui el carbònic i s'eviti la formació d'escuma. I per acabar... El cinquè pas. L'obertura final. Obrirem lleument l'aixeta i deixarem que es formi una corona perfecta de deliciosa crema per a la reina de les canyes. Més cos, més aroma, més sabor. Aquest és el meu nebot. Així es tira bé una canya de boll d'am. I així es tiren les altres. Nebot, per servir, cal servir. Que passin els següents! Ara mateix! Sap greu, jugava bé a pàdel. No ho entenc. Però si totes les cerveses són iguals... 200 dies aquí, no ha après res. Torne a l'acadèmia, cadet.